Bon dia. Tot de matí. Ens està costant arrencar el dia. Estem esgotats. Vam arribar ahir a Dublín a les 12. Els meus pares van tenir retards amb el vol i van arribar aquí a les 4 del matí. Em vaig estar despertant, no sé quantes vegades a la nit per aviam si arribaven i baixar a obrir-los i tot això. I bueno, ja hem anat al súper, hem comprat una mica d'esmorzar i a veure si arrenquem ja el dia amb ganes i il·lusió. Camí de buscar unes bragues. el dorsal, no les bragues no. el dorsal per la mitja de demà i estem bordejant el Phoenix Park a Dublín.
¿Has visto? Ja ha arribat el dia. Estem anant ja cap a la sortida a buscar els nostres globus i hi ha molta gent. Fot una rasca. On te vas tu? Jo vaig al principi de tot. Sí? Has de segon, espera. De fora va. Nine Lives. Està contra enrere. No tenim això, vinga. M'he trobat. Paraules, estic molt emocionada. Bueno, s'ha acabat. A veure, mira cap aquí, mama. T'has passat bé? Sí. Tens fred? Sí, molta. Tu, Ramon? Tinc gana. Tia. Adéu! Adéu.